L'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona vol poder aprovar el text preliminar del nou POUM en un ple extraordinari abans d'acabar aquest mes d'octubre. Per fer-ho aquest dijous s'ha convocat una comissió informativa per a traslladar a la resta de grups municipals les principals propostes que conformaran aquest primer text preliminar. Entre aquestes destaca una nova opció per a reformular d'una vegada per totes el traçat ferroviari al seu pas per a la ciutat. Un cop assumit que el futur passa per treure les vies de la façana marítima, ara cal dibuixar quin és el millor traçat possible i on, per exemple, s'hauria de construir una hipotètica futura estació urbana. El darrer text aprovat, el de l'any 2013 i suspès judicialment, contemplava que aquesta nova estació es situés de manera soterrada a l'alçada de la plaça Imperial Tàrraco, una línia que faria sortir els trens en paral·lel a l'autovia A7 fins a la zona de Llevant. Ara l'equip de govern ha posat damunt la taula una nova proposta. La nova estació estaria situada uns quilòmetres més al sud, a la zona de l'Horta Gran, i la proposta de línia no travessaria el centre de la ciutat, sinó que seguiria paral·lela a l'A27 i al riu Francolí fins a la línia actual d'alta velocitat a Perafort. Des del govern creuen que les dues opcions han d'estar disponibles al debat urbanístic del futur de la ciutat. Hem vist pertinent i molt justificat obrir una altra possibilitat, que és una altra centralitat, que és al barri de l'Horta, soterrada, allà, molt ben connectada amb la resta de ciutat. No tant si la pensem la setmana que ve, sinó la pensem una mica a dècades vista. Ostres, quin punt més oportú, bon lloc. Per tant, tindrem dues alternatives futures. Quan, si tenim la sort d'aconseguir el finançament per una de les dues i tira endavant una de les dues, doncs en aquell moment, que és lluny, l'estació d'aquí quedaria en desús per la finalitat que té ara, però podria tenir altres usos. Una zona de l'Horta Gran que des del govern creuen clau per al tan desitjat relligament del centre de la ciutat i els barris de Ponent. És per això que proposen una gran transformació de l'espai amb epicentre a l'actual polígon Francolí, que creuen es troba en el moment ideal per a la seva reformulació a causa del deteriorament actual. Està en un moment dolç per fer una transició endreçada cap a una cosa molt millor, perquè precisament el tenim ara molt desocupat. Que en el moment en què se t'omple molt d'algú, després ja allò ja no ho canvies, es queda com està. Per tant, és un bon moment per dir, pensem com el volem. Un cop el ple aprovi el text preliminar del pla aquest mateix mes, s'obrirà el procés de participació ciutadana que ha de portar a una aprovació inicial que haurà de dur a terme el pròxim govern municipal.